Bon dia. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per venir aquí a Vic, ciutat esportiva i ciutat universitària, també. Sí. Vic ha passat de ser una ciutat que tenia universitat a ciutat universitària. Esteu animats? Sí. Esteu amb força? Sí. Doncs vinga, falten 8 dies. 8 dies per guanyar la batalla, 8 dies per guanyar el dia 20 de desembre, 8 dies per fer el primer pas cap a la independència. Som-hi, doncs! Hem estat 100 anys que el poble de Catalunya ha volgut concertar amb l'estat espanyol i sempre la resposta ha estat el menysteniment, sempre la resposta ha estat l'ofec o l'opressió. I els catalans vam dir prou i vam sortir al carrer, tots junts. I junts vam sortir i es va posar al capdavant el president Mas. I es va posar al capdavant oblidant-se de la tàctica dels partits, senzillament escoltant la veu d'un poble, assumint totes les conseqüències, per ell, polítiques i personals. I va proposar una pregunta i una data, i junts la vàrem acordar. I va arribar el 9-N, i l'estat espanyol, amb tota la seva força, ens prohibia posar les urnes. I el president Mas i en Francesc Homs van trobar la manera que poguéssim anar a votar i vam sortir tots junts, els 2.300.000 catalans, a votar, amb il·lusió. I va sentir el president Mas el clam d'un poble. I va convocar eleccions. I junts les vàrem fer plebiscitàries. Ens vam posar d'acord, tots vam renunciar a la part per guanyar el tot. Vam renunciar a les tàctiques de partit. La societat civil ens va acompanyar transversalment. Donem les gràcies avui a l'Eduardo Reyes i la gent de Súmate per la feina que esteu fent a Catalunya. Gràcies. Amb tots vosaltres ho vàrem fer possible i el somni va ser possible. I ara el somni és una realitat. Tenim un mandat democràtic per anar cap a l'estat independent. I aquest camí serà complicat, però la primera batalla és el 20 de desembre. I en aquesta batalla, una vegada més, alguns hem decidit que hem d'anar junts. Perquè deixeu-me que us digui una cosa. Convergència Democràtica de Catalunya, legítimament, podia haver decidit anar amb les seves pròpies sigles. Clar que sí, com a partit. I Demòcrates de Catalunya podíem haver decidit que ja havíem fet la nostra tasca Junts pel Sí. I que, per tant, com que comencem, la nostra estratègia són les municipals. Exactament igual que per regrupament. Però vam decidir deixar les tàctiques de partit. I Convergència va deixar tàctica de partit, Demòcrates, regrupament, per tornar-nos a sentar junts. I fent-ho, vam fer possible que gent independent, com la Míriam Nogueres, que està aquí, el Miquel Puig, l'Escobar, que us parlarà ara, fessin pinya també. Per tant, crec que ens podem sentir amb l'autoritat moral de dir que l'herència, l'esperit de Junts pel Sí, està a democràcia i llibertat. Això és així. I que demanem el vot a tots aquells homes i dones que van fer possible el somni el 27 de setembre, que ara els demanem el vot per aquesta, la primera batalla, i per demostrar-li a Europa i demostrar-li al món que la independència, aquest procés, no s'atura, que no es pot aturar a un poble tossudament alçat volent guanyar la seva llibertat. Per tant, el 20 de desembre votem democràcia i llibertat, votarem el primer pas per fer possible la independència del nostre país. El tenir un estat, perquè va d'això, i no qualsevol estat. Malauradament hem passat una crisi econòmica molt forta. Encara la patim, és colpidora. I en el món hi ha dos tipus de països. Aquells que estan intentant sortir d'aquesta crisi no volguem competir per sous baixos, competint per innovació, per valor afegit, i aquells països que competeixen i intenten sortir de la crisi pels sous baixos, per les males condicions laborals, perquè són barats. Aquesta és la diferència entre el nord i el sud d'Europa. I, de fet, la bona notícia és que Catalunya té les condicions necessàries per incorporar-nos en aquest procés de països que no volen competir per sous baixos. Catalunya és el país, és el pol de coneixement més important del sud d'Europa. Per això necessitem instruments d'estat, perquè necessitem traslladar tot aquest coneixement en una segona revolució industrial,
exactament igual que vam fer al segle XIX. No hi ha cap motiu perquè Catalunya no pugui seguir exactament el mateix model que Àustria, que Dinamarca o que Holanda. I fer-ho amb un model d'economia en el qual donem la mà al sector d'iniciativa social amb el sector públic, perquè segons les normes de l'economia social de mercat i que ho abraci tot la justícia social, la diferència entre el més ric i el més pobre sigui la mínima. Sí, fer un país ric, però fer un país ric que rebutgi la riquesa que s'obté a costa del patiment personal. Ser rics, però rebutjar la riquesa que s'obté a costa de la sostenibilitat del medi. Per tant, volem ser un país ric, però equitatiu, amb igualtat d'oportunitats, amb un sistema d'educació excel·lent, que superi el debat postfranquista de qui fa per com ho fem, que l'objectiu és la qualitat de la formació integral de les persones. Faig un parèntesi. L'escola concertada no està en risc. Ho puc dir més alt, però no més clar. No està en risc, que som nosaltres. Si us plau, no està en risc. Fixeu-vos que tot aquell establishment que quan semblava que no era impossible un acord d'investidura, deien que la CUP era molt simpàtica i molt coherent, ara que sembla que ens apropem a un acord d'investidura, són els que intoxiquen amb missatges d'aquest tipus. No serà a costa de model, per tant està preservat perquè ningú ho ha plantejat. Volem fer un país sòlid des del punt de vista moral i ètic, on governants i legisladors no es perdin en la retòrica d'esquerres o dretes ràncies, sinó que el seu únic objectiu sigui el bé comú, amb un estat del benestar sòlid on la iniciativa civil i la pública treballin junts en benefici de la qualitat del servei i on ningú quedi enrere. I així podrem tenir ciutadans exigents en els seus drets perquè estan satisfets de complir els seus deures. Farem possible un país radicalment democràtic, amb una comunitat culta i lliure que exigeix amb responsabilitat la democràcia participativa. Per tot això volem fer un estat. Per tot això. Val la pena. Serà complicat, serà difícil. Veiem aquests dies les negociacions. Però quan us situeu al mes de febrer veureu que tindrem un govern amb un Parlament que legisla el procés de construcció de l'Estat i al capdavant el president Mas. Per tant, no patiu, això és el que passarà si pensem en el mes de febrer i val la pena fer-ho així. Acabo. Ara fa 310 anys, just aquí, a l'ermita de Sant Sebastià, es feia el Pacte dels Vigatans. Allò va ser l'aliança d'aquells catalans per defensar les constitucions catalanes, per defensar el poble de Catalunya, els seus drets, la seva llibertat. I van anar fins al final, i molts hi van deixar la vida. I després d'ells, generacions i generacions de catalans s'han esforçat, han treballat, han patit repressió, han patit presó, fins i tot la mort, per recuperar aquella llibertat. Nosaltres som la generació que podem recuperar el somni, allò perquè tantes generacions varen patir. Per tant, som-hi doncs, anem a guanyar la primera batalla, la del 20 de desembre, en nom de tots els que van patir, en nom d'en Macià, d'en Companys, d'en Carrasco i Formiguera, però sobretot en nom dels nostres fills i les futures generacions. El 20 de desembre guanyem la primera batalla, cridem el vot a democràcia i llibertat i farem possible el primer pas cap a que esdevingui Catalunya un estat, un país normal com la resta d'Europa. Fem-ho, que guanyarem el 20 de desembre. Gràcies. I ara precisament em toca presentar-vos un dels candidats al Senat, però m'agrada presentar-lo en línia del que he dit abans. Ens hem posat d'acord partits i societat civil i, per tant, ell representa un àmbit de la societat civil que vol fer pinya en aquest treball cap a la llibertat del país. Miquel Àngel Escobar, tens la paraula. Com deia.